Com es diu quan un se'n recorda d'alguna cosa? Alzheimer. No, d'alguna cosa en concret. Amnèsia. Doncs tinc amnèsia. A mi també m'agradaria tenir això que tu dius. Potser així podríem començar tots de nou. Saps què voldria jo? Oblidar-me de tots aquests immorals que hi ha aquí davant. Senyors i senyors, la nit que va morir l'Elvis va ser Esparreguera. Oh my God! What a surprise! Això sí que no ens ho esperàvem. Sense més i més us presento a la Carme Pla, a l'Ànica Obaseta i al director l'Oriol Ferrer, perquè hem d'entrar en matèria immediatament. Bona nit i benvinguts. Bona nit. I us ho dic perquè és una de les pel·lícules més sorprenents, estranyes, diferents, agosarades que jo he vist en aquest festival, aquesta temporada, fa 3 anys, ja no sé què més. O sigui, d'entrada teniu uns sants ovaris, em diuen, i de llonces, perquè realment, des del Judas, del 1952, no s'havia fet una pel·lícula amb la passió d'Esparreguera tan blasfema com aquesta. O poc més, no? Entre altres coses, no? Però com es pot agafar la passió d'Esparreguera i fer una aventura, un thriller, una cosa tan contracorrent com és la nit que va morir l'Elvis? Això és l'Oriol, que és el David Lynch nostre. Justament el Judas va ser el nostre punt de partida. Sobretot per el repte que va agafar l'Iquino, també el vam voler agafar nosaltres. Treballar a Esparreguera, basar-nos amb la passió, i treballar amb el poble i amb l'elenc de la Passió d'Esparreguera, que aquest va ser el nostre punt de partida. La Passió d'Esparreguera, però de veritat, el teatre de la Passió, els actors de la Passió, els decorats de la Passió, que per cert, de tot això, estan fent performance i es passegen per pobles també de Catalunya, fent la flagel·lació de Crist, la reunió del Sanedrí, el mercat del Temple, per exemple, el Cau Ferrat, el Sant Sopar, i tot plegat, no? I curiosament, tenim una Carme Pla que defensa el projecte, perquè ella és la directora de la Passió d'Esparreguera, mai hagués dit que arribaries a fer això. I Balseta és la gestora, que una mica la vol salvar, però en certa manera atenta contra tot plegat, i són dues forces de la natura a favor i en contra d'un mite i una tradició del país. Sí. Hosti, Sí, forces animals, eh? Sí, és una pel·lícula, jo crec que molt visceral, no? Hi ha com molta passió. És que, clar, hi ha la Passió d'Esparreguera i hi ha molta passió. I passió dels personatges també, i el mateix poble d'Esparreguera, o sigui, els actors amateurs que s'han abocat allà a fer la pel·lícula, la veritat és que a mi em van sorprendre moltíssim i em van agradar molt, perquè s'hi van entregar també amb una força brutal, no? Heu dit abans David Lynch, és veritat, hi ha Buñuel, hi ha moltes coses, però entre parèntesi, el Blai Llopis, que és el protagonista, que és un actor que potser tornarà a fer un personatge a la Passió d'Esparreguera, si la Carme aconsegueix convèncer, l'arrossega, arriba amb un barret vermell molt semblant al que portava el Harry Dean Stanton al París, Texas, del Wim Wenders. I també està una mica perdut pel seu cap, una mica com aquell personatge, no? La música que sona recorda una mica la música de Ray Coder, però, entre parèntesis, hi ha un virulai, enmig de la pel·lícula, perquè hi ha una secta una mica estranya, no?, entre catòlico immobiliària corrupta, que pot acabar en tota la cultura del país, en definitiva. I ja no sé com més definir la pel·lícula, és que té tantes coses. M'encanta com ho expliques, La pel·lícula jo la definiria, és un thriller místic. També. Jo crec que és un thriller místic, perquè si efectivament està farcida de referents, la pel·lícula ha volgut també fer un gran homenatge, fer homenatge al cinema. És una declaració d'amor al cinema, aquesta pel·lícula, perquè van voler fer ficció verdaderament, amb tota la seva profunditat, i sí que ens van basar moltes vegades amb Wenders i amb Lynch, Bueno, grans mestres. No sé si us heu basat o us ha surat directament des de l'interior, però el resultat és aquest. Jo crec que podeu estar orgullosíssimes perquè esteu en una de les pel·lícules més contracorrent i més iconoclastes que s'han fet en aquest país. Des de que Pasolini va penjar Crist en un episodi que va fer als anys 60 amb Orson Welles dirigint una escena d'una blasfèmia total i brutal, no n'havíem vist res de plegat. Jo crec que era indispensable, a més, recuperar l'esperit del fantasma de l'òpera, com si fos el fantasma d'Esparreguera, amb aquella mena de tipus de Ku Klux Klan. Bueno, jo no vull descriure més la pel·lícula. És que m'encanta com ho expliques,
perquè realment, clar... L'estic tornant a viure. Jo el que estic desitjant és que vosaltres dues em definiu aquest senyor, què té aquest senyor en el cap i com va anar aquell rodatge. Aquest senyor és petit i concentrat, és molt valent, ha fet el que és incansable, ha fet el que li ha vingut de gust, és apassionat, i com a actriu et diria que agraeixes molt quan et trobes un director així que sap ben bé de què parla, què t'està demanant, sap què vol i alhora et deixa llibertat també per fer... Però sempre vas de la mà d'ell i contagies il·lusió. Sí? Sí. I a més, en aquest rodatge, que la il·lusió estava allà, no?, també, amb tota la gent d'Esparreguera. Sí. Era molt bonic. Jo estic La il·lusió respirava allà. desitjant que aquesta pel·lícula s'estrenarà a Esparreguera, suposo que evidentment allò serà la bomba, haurà de ser el Teatre de la Passió, m'imagino, no? Perquè si no... Imagina't amb aquell gran teatre que hi caben més de 1.500 persones. Hauríem de fer un programa doble, amb el Judas primer, després passar la nit que va morir l'Elvis, que per cert no és l'Elvis Presley, però bueno, aquest és un secret que no desvetllarem abans d'hora, però en tot cas desitjo que la pel·lícula circuli per tot Catalunya, que sigui una pel·lícula de culte total, que sigui un gran descobriment, perquè poques vegades tenim dret a que ens estrenin una pel·lícula que tinguem la sensació que ens han inventat alguna cosa radicalment nova, encara que tingui tantes referències, i que vingui al Sala 33 i us puguem portar al programa un dia per fer una llarga conversa amb el Blai també, evidentment, per parlar d'aquest miracle de pel·lícula que heu fet. Blasfema, però miraculosa, o sigui, directament. Carme, Anna, de veritat, felicitats. Endavant amb la vostra vida, amb els vostres projectes. I senyor Oriol Ferrer, no el deixaré escapar fàcilment. Vostè està condemnat a tornar aquí al programa, d'acord? Molt bé, encantat. Espero que així sigui. Segur. A triomfar. Moltes gràcies. I senyores i senyors, pensin que si sortim de la nit que va morir l'Elvis, ara anem a la nit, o al dia, o la història de... Lo más importante de la vida es no haber muerto.